Aquest cap de setmana arriba un canvi radical del temps a Catalunya en què passarem del temps d'hivern a l'estiu en poc més de 24 hores. Ho vegem tot seguit. Però primer començant a repassar la situació meteorològica d'aquest divendres amb aquestes imatges de Barcelona, on hem tingut una jornada molt estable, ja ho vegeu, amb aquesta sortida del sol rogenca degut a la pols sahariana en suspensió que ens ha deixat una mala qualitat de l'aire a la capital catalana. Podem veure també temperatures força càlides per l'època, màximes que han situat per sobre dels 26 graus en alguns barris de la ciutat. Seguim amb aquestes imatges de la selva, on hem tingut també un cel força destapat, sense gaires núvols, amb una sortida del sol rogenca, també aquesta pols en suspensió i amb una jornada amb gran contrastos de temperatura, ja que les mínimes han estat més bé fresquetes aquí al litoral de Girona, més a prop, més pròximes als 5 graus que no als 10, mentre que les màximes s'han quedat per sobre dels 27 o els 28 graus, oferint unes hores centrals de la jornada força càlides per l'època. Els registres s'han repetit també en altres punts del prelitoral, on s'han registrat més de 28 o 29 graus, i destacant també aquestes temperatures càlides per l'època cap al litoral de Girona, en punts com la Badia de Roses, on la màxima s'ha situat per sobre dels 28 graus. Seguim amb aquestes imatges de Montserrat, on tenim també una jornada de cel força estapat, sense gaires núvols i amb un ambient suau o una mica càlid per l'època. Anem amb els mapes per pròxims dies. El mapa anomalies de geopotencial podem veure com aquest embossament d'aire fred, aquesta borrasca, es desplaçarà des del sud-oest de la península Ibèrica cap al sud-est, configurant aquest corrent del sud que ens transportarà masses d'aire d'aquí des del nord d'Àfrica, càlides i humides, que suposaran també un augment de la nuvolositat i atenció, sobretot, a aquesta pertorbació que aprofundirà molt cap a la península i ens deixarà un canvi radical del temps de cara al pròxim diumenge, amb un ambient més fred i més inestable, ja que quedarà força tapat durant tot el cap de setmana, i les precipitacions que afectarien a Catalunya de cara a diumenge i que s'allargarien, s'estendrien fins al pròxim dilluns, especialment a la meitat oriental de Catalunya, amb un dilluns que també encara seria fred per ser aquestes dates de mitjans d'abril. I ja seria de cara al pròxim dimarts i dimecres quan recuperaríem el temps estable i les temperatures tornarien a anar per amunt degut a l'aproximació d'aquesta falca anticiclònica que aniria abraçant la península ja de cara a la segona meitat, també de cara a la segona meitat de la pròxima setmana. En el mapa de temperatures, avui 150 hectopascals, podem veure com a hores d'ara tenim aquests colors carbasses o taronja que ens mantenen aquest ambient suau per l'època, una mica càlid, i atenció, aquesta arribada freda que ens arribarà de cara aquí a Catalunya de cara a les últimes hores del dissabte i també de cara a diumenge, i que deixaria una forta baixada de les temperatures, en temperatures màximes en ristres màxims que quedarien fins a 15 graus per sota dels que s'han registrat durant els últims dies en punts de l'interior, com el Segrià o punts de la Noguera. Les màximes quedarien per sota dels 15 graus de cara al diumenge, i seria de cara a dilluns quan tindríem aquest temps més fred a la meitat oriental. I podem veure com seria ja de cara a dimarts i dimecres quan s'anirien recuperant aquests termòmetres fins a situar-se una altra vegada al voltant de la mitjana climàtica o una mica per sobre. Anem ara amb el mapa de símbols. Per demà dissabte serà una jornada de transició marcada per els primers efectes que ens arribaran aquí a Catalunya de l'aproximació d'aquesta borrasca per nord-oest de la península Ibèrica. Podem veure com des de primera hora del matí el cel quedarà força tapat a la meitat occidental del país per molts núvols mitjans i núvols alts que aniran avançant amb el pas de les hores, amb el pas de la jornada, cap a la meitat oriental, de forma que ja seria de cara a la tarda quan tindríem el cel força cobert, una atmosfera força coberta en tot el territori, a l'excepció del quadrant nord-oest, on tindríem una nuvolositat una mica menys compacta, amb algunes estones de sol, però amb molts més núvols respecte al temps anticiclònic dels últims dies. Podem veure com les precipitacions arribaran entre mitja tarda o ja de cara a la nit i ho farien en punts del Pirineu occidental, especialment cap al vessant nord de la Serralada, on podrien tenir algunes pluges a les valls i algunes nevades amb una cota de neu que començaria al voltant dels 2.400 metres durant les hores centrals de la jornada i que ràpidament baixaria fins als 1.200 o 1.300 metres, deixant ja algunes enfarinades en punts ja en cotes mitjanes o en cotes baixes i que també es podrien estendre aquestes nevades cap a punts de l'Alta Cerdanya. Podem veure que pel que fa al vent bufarà de component sud i suau durant la primera meitat de la jornada, però seria a partir del migdia i les primeres hores de la tarda quan canviaria i començaria a bufar aquest vent de component nord amb aquesta tramuntana que serà moderada a la Costa Brava durant la tarda, ràfecs que podrien superar els 50 o 60 km per hora, mentre que el gregal o el vent del nord-est bufarà també de forma moderada aquí al litoral de Barcelona, en ràfecs que podien superar els 50 o també 60 km per hora, vent una mica més suau cap a les comarques de Tarragona.
Pocs canvis pel que fa a la temperatura, amb un ambient que encara es mantindrà càlid per l'època, més propi del temps de maig que no les temperatures de l'abril, amb màximes que encara superarien els 25 graus a molts punts de l'interior de Catalunya, també cap a punts del prelitoral, i que podrien seguir fregant els 27 o 28 graus cap a la Vall de l'Ebre o cap a punts del sud de Lleida. Únicament les màximes veurien que farien una passa enrere cap a punts de les Terres de l'Ebre, on l'ambient seria una mica més fresc, però amb màximes que encara es quedarien clarament per sobre dels 20 graus. Tot això amb unes temperatures mínimes que pujarien una mica també per l'augment de la nuvolositat. Anem ara amb els mapes de cara al pròxim diumenge. Seria la jornada més inestable del que portem de setmana i podem veure com tindríem aquesta precipitació força generalitzada en tot el territori. El cel quedaria molt tapat a tota Catalunya, oferint molt poques estones de sol i seria únicament de cara a les últimes hores de la jornada quan s'irien obrint algunes clarianes cap a punts també de la Terra Alta, cap a punts de les Terres de l'Ebre i altres comarques del sud-oest del país. Pel que fa a les precipitacions, podem veure com es concentrarien en el terç oest de Catalunya. Durant la primera meitat de la jornada serien pluges febles o moderades, però que descarregarien durant moltes hores i podrien deixar alguns acumulats de precipitació ja notables, especialment cap a punts del Prepirineu occidental i punts també del Pirineu de Lleida, amb aquestes nevades que serien força persistents durant tota la jornada i serien més abundants cap al vessant nord de la serralada, amb una cota de neu que seria força baixa per l'època. Es quedaria al voltant dels 800 o 900 metres aquí a la cara nord del Pirineu occidental, mentre que la resta de la serralada, aquestes nevades es quedarien amb una cota al voltant dels 1.000 als 1.200 metres d'altura. Durant la tarda, les precipitacions avançarien cap a l'oest, es desplaçarien una mica cap a les comarques de Barcelona i cap a Girona i també seguirien descarregant aquests ruixats, aquests xàfecs de tarda en diferents punts, especialment cap a punts del Pirineu central, punts del Prepirineu de Barcelona, també cap a punts del prelitoral i punts de la Catalunya central. Serien aquests llocs on tindrien les pluges més abundants i serien persistents durant la tarda i fins i tot una mica intenses. Podrien tenir algun ruixat més intens, especialment cap a punts del nord de Barcelona, cap a punts del prelitoral entre Barcelona i Girona, sense descartar alguna tempesta local que podria anar acompanyada de calamarsa. Podem veure com a les comarques de la costa gironina, especialment cap a l'Alt i el Baix Empordà, podrien quedar una mica més al marge d'aquest episodi i podrien no registrar precipitació durant tota la jornada. Això sí, la tramuntana, el vent de tramuntana bufarà amb molta força aquí en ràfecs que podien superar els 60, 70 o fins i tot els 80 km per hora i deixant una situació marítima força alterada. El vent del nord, en aquest cas de mestral, del nord-oest, bufarà també amb força aquí cap a les Terres de l'Ebre i cap al Camp de Tarragona, en ràfecs que poden superar també els 70 km per hora. Destacam aquesta baixada forta de les temperatures, baixada brusca de les temperatures, amb màximes que es quedarien fins a 15 graus per sota de les registrades durant els últims dies en alguns punts, com la capital del Segrià. Tindríem un ambient molt fred, d'abric, més propi de l'hivern a la meitat occidental de Catalunya. També la temperatura baixaria en força, en ganes, aquí a la meitat oriental del territori, tot i que seria d'una mica una forma menys marcada, tot i que l'ambient serà fred, d'abric en general en tot el territori. A la franja costanera les màximes quedaran al voltant dels 16 o 17 graus, deixant un ambient ja, com comentàvem, més fred respecte al dels últims dies. I atenció, perquè les mínimes es podrien assolir durant la segona meitat del dia, ja de cara a la mitjanit, i serien força fredes. Anem ara amb els mapes per la pròxima setmana de cara a dilluns. Podem veure com encara tindrem algunes restes d'inestabilitat per aquesta borrasca, aquest embossament d'aire fred en altura que encara es manifestaria els seus efectes a la meitat oriental del país. Podem veure com el quedaria força tapat, sobretot cap a la costa prelitoral de Girona i Barcelona, amb algunes precipitacions durant la primera meitat de la jornada de caràcter feble o moderat i que es podrien reactivar durant la tarda en forma d'alguns ruixats, especialment cap a punts del nord de Barcelona o cap a punts del prelitoral entre Barcelona i Girona. Tot això amb un vent de tramuntana que seguirà bufant amb força, ràfecs que encara podrien superar els 70 km per hora i sense descartar també algunes nevades que podrien seguir afectant en punts del Pirineu occidental, especialment al vessant nord, i ja amb una cota que a poc aniria pujant per sobre dels 1.500 metres d'altura. Pel que fa a les comarques de Lleida i Tarragona, aniria millorant el temps, tindríem moltes més estones de sol i un ambient una mica menys fred, amb temperatures ja que s'aproximarien als propis per aquesta primera quinzena d'abril, registres que ja podien superar els 20 graus cap a punts de la plana de Lleida. Tot això amb aquest vent de mestral que seguirà bufant amb força durant aquesta jornada, ràfecs que encara podien superar els 70 km per hora. Com comentàvem, ambient més fred cap a la meitat oriental de Catalunya i una mica més suau cap a l'oest del territori.
De cara a dimarts serà una jornada de transició que ens faria tornar a poc cap a aquest temps de primavera. En general, moltes estones de sol arreu del territori, amb alguns núvols d'evolució que podrien créixer durant la tarda en punts del Pirineu, però en principi sense precipitacions significatives, amb aquest vent de mestral que seguirà bufant de forma moderada i que ja anirà menys, tot i que encara podria deixar algunes ràfegues d'entre 40 i 50 km per hora. Seria ja a partir del dimecres quan es consolidaria el temps anticiclònic, amb aquestes temperatures que anirien pujant, ja tornarien a situar-se al voltant de la mitjana climàtica o fins i tot una mica per sobre, màximes que ja es quedarien per sobre dels 22 o 23 graus en molts punts del prelitoral i que podrien ja fregar els 25 o 26 graus cap a punts de la Vall de l'Ebre o cap a punts de Ponent, amb un temps estable, força anticiclònic i amb moltes estones de sol, sense precipitacions a la vista durant la segona meitat de la pròxima setmana. Acabam amb aquestes imatges de París, on podem veure com aquesta intrusió càlida des del nord d'Àfrica ha arribat al país veí i ens ha deixat una jornada molt estable durant aquest passat dijous, amb el cel molt destapat i temperatures típicament estivals aquí a la capital francesa, ja que s'han superat els 27 graus de màxima, que contrasten molt amb el que s'ha pogut veure a Turquia, on han tingut nevades i un ambient molt més fred. Això són els capricis de la primavera. I fins aquí el temps de Nacional.cat. Ens veiem aviat.